poco de vídeo? A ver, això? Ja vol meteu a sentar allà. Per avui i de moment donar les gràcies a la Coral del Camp i ara ens deleitarà en unes cançons i dono la paraula a la seva presidenta, la Mari Carme. Hola, bon dia a tothom i moltes gràcies per haver vingut a escoltar-nos. La Coral del Camp reinicia la seva activitat després de 2 anys d'interrupció per causa de la pandèmia que encara estem patint. Esperem que no l'haguem d'aturar una altra vegada. Aquest concert està emmarcat dins els actes de l'Abril Cultural que organitza l'Ajuntament d'Alguaire. En Robert Faltús, el director amb el qual vam començar la coral, a causa de noves responsabilitats, ha hagut de deixar de dirigir diverses corals, i entre elles la nostra. Des d'aquí, el nostre agraïment. Comencem ara una nova etapa amb un director nou, en Ramon Corcó i Aguilar, una persona molt coneguda en el món coral de les nostres terres. I esperem que amb ell puguem tornar a gaudir del cant coral i enriquir el nostre esperit de la música, tan necessari en aquests temps convulsos que ens toca viure. Avui us presentem un concert amb 3 cançons, una de coneguda, 2 de noves i per cloure'l cantarem l'himne de Catalunya tots plegats. Les cançons les anirà presentant el Ramon Corcó, el nou director, i demanem per amb ell un fort aplaudiment i una bona rebuda. Bon dia a tothom. No cal. Sí. Primer que res, molt bona Pasqua a tots. Vale, moltes gràcies. Bona Pasqua a tots. Esperem traure les cançons el millor que puguem. Com ha dit la presidenta, després de 2 anys d'estar aturats es nota, és quasi com un inici i a més hem tingut que canviar de director i encara costa més. Però creiem que era bo que una de les coses que hi ha pocs pobles ja que es conservi, que és el cant de les caramelles, que ho teniu mantenint aquí encara al Guaire. Crec que havíem de fer aquest esforç, oferir tot el que puguem, que ens quedi bé, perquè vosaltres també ho passeu molt bé. Repeteixo, molt bona Pasqua i disfruteu molt. Les peces no és exactament peces de caramelles, però bé, és el fet de cantar l'alegria d'aquesta festa i començarem amb una cançó moderna que es va fer molt popular, es va interpretar molt gràcies a una festa també que és molt nostra, molt catalana, que és la Marató, i es va interpretar un dels anys d'aquestes edicions de la Marató, que és una cançó de l'Axen Bustos, es diu Tornarem. Has tocat el cel i sents a prop l'infern. Camines sense fil, sense vestir, sense salviatge. I el que no entens, fugint d'aquest present, pensant aquells anhels, és l'única forma que tens de continuar. Tornarem somnis que ens han
ser valent, el temps de ser conscient, que cal conèixer bé i no volem perdre ningú en aquest camí. Tornarem a ser grans i tornarem quan sortim d'aquesta tempestat que amaguem de nostre indiferent, però el cor que ens fa sentir que hi tornarem. Bé, la següent peça, pel que jo conec, tinc entès que amb les caramelles hi havia costum de cantar unes cançons a vegades que eren tipus conya, una mica així sarcàstiques, de coses que havia passat al poble i així. Hem volgut canviar aquest tema per aquesta que hem acabat de fer. També si mirava d'aplicar un vals, o un valscota, un valset, alguna cosa així. Nosaltres, en lloc de fer un vals, us farem una habanera, és una peça nova, ha estat una mica allò de dir, vinga, a veure si la podem fer. Ha estat una peça nova, però és molt refeta, molt buscada a la temàtica de vals. Espero que disfruteu. Es diu La balada del Lucas. Y una rosa
part del balset, típic, molt original, de les caramelles també, era cantar una peça molt popular de la nostra terra. Es podia cantar una sardana, es podia cantar l'Emigrant. Nosaltres ens hem decidit per cantar per tots vosaltres, i a més, crec que molts la coneixeu, la peça El Pirineu. Moltes gràcies a tots. Agrair personalment l'esforç que ha fet la coral després de tant temps d'aturar, de voler presentar-se una altra vegada davant dels seus veïns. Crec que mereix que els aplaudiu. Bé, apel·lo. Crec que la millor manera ara d'acomiadar una festa així, a la nostra terra, i crec que tots ho podrem cantar, és cantar l'himne de Catalunya, els segadors.
Bueno, i ara, per a que vulgui tornar a vindre el director, pues li fem un obsequi i que el cuidi sobretot molt, Li regalem una planta viva, no morta, o sigui que l'has de regar. I ara, des de l'Ajuntament, agrair i que sigui la primera de moltes més cantades, perquè serà només un reinici. Esperem que això de la pandèmia només hagi estat una petita entrempossada per una coral que ja té història i que la continuï treballant. Amb el nou director, enhorabona per la feina que feu, i aquí teniu un detallet de l'Ajuntament per participar a l'Abril Cultural. Gràcies a tots. Bona Pasqua.